La corredora i esquiadora de muntanya Emma Roca ha presentat aquest dijous al vespre a la Biblioteca Comtat de Cerdanya el seu primer llibre titulat Non-Stop. En aquest volum, l'esportista de Talló explica la seva experiència vital en el món de les curses i l'esquí de muntanya i també com s'ho combina amb la feina de bombera i amb el fet de ser mare de 3 fills. Que és una mica la meva trajectòria des del principi, des que vaig néixer, fins ara, incloent-hi moltes aventures, dels raids, experiències personals com a bombera i com a mare, sobretot, i veure com es pot compaginar tot, el tema de la vida laboral, la familiar, l'esportiva, fins i tot fent la tesi, etc. És una mica donar una mica l'exemple de que les coses es poden fer i l'únic que cal és posar-hi ganes. A banda, Roca ha aprofitat per presentar alguns dels aspectes de la tesi que està realitzant amb 3 doctors més sobre els beneficis que té per a la salut el fet de córrer ultrafons i curses de resistència. Arrel de la tesi amb el doctor Subirats, el doctor Brutons i el Brugada, estem fent un projecte sobre la salut en les ultramaratons i el que busquem és veure la incidència sobre la salut de distàncies llargues i comparar-ho amb aquella gent que és sedentària i aquella que decideix començar a fer curses sense preparació i valorar si és més dolent anar-ne a fer 85 o anar-ne a fer 12 sense estar preparat. La hipòtesi és que és més dolent anar a fer 12. Per tal de comprovar-ho, en la darrera edició de la Gran Volta a Cerdanya van estudiar el cas de 120 corredors i que pel setembre donaran a conèixer els resultats.